Aquest treball és una proposta d'estudi per fer a la població de Lleida, com has dit tu, per fer una investigació sobre un model d'educació sexual a partir del mètode peer-to-peer o educació entre iguals. És a dir, que siguin els mateixos alumnes els que es formin i els que i els que donin l'educació sexual als seus companys. Que l'educació sexual que s'estava impartint fins al moment es basava en una visió higienista de l'educació sexual, sobretot, que vol dir que és bàsicament de prevenció de riscos i no s'atenia a altres àmbits que també engloben a la sexualitat, com serien l'afectivitat, la identitat i tots aquests altres temes. Llavors, a partir d'aquí vaig pensar, estaria bé plantejar un model que pogués atendre tot el que implica la sexualitat, que no és només el coit. Una bona proposta per dur a terme a secundària i que crec que si es tingués en compte es podrien fer moltes coses. Jo ara mateix estic treballant a secundària i realment, amb el que he vist s'ha confirmat que l'educació sexual gairebé no es treballa. Llavors penso que seria una opció en el món educatiu a tenir en compte. Per una banda, més coneixement sobre el tema, indagar més sobre aquest tema, també per mi, per creixement personal, i per l'altra, també conèixer altres realitats de models d'educació sexual, perquè aquí sí que a Espanya es treballa d'una manera, però mirant més enllà veus que s'estan fent coses molt més, que tenen molta més incidència en els joves que no pas les que es fan normalment. També vaig poder conèixer el projecte que s'estava fent a Vic, que és en el qual es basa també el model que vaig escollir,